Hola, què tal? Avui hem programat aquest Què fem amb les activitats musicals més màgiques. Parlarem d'un dels festivals més emblemàtics de Tivissa. Es tracta de les Nits de la Baranova. En parlem amb la regidora del municipi, Montse Perelló. I de la Ribera d'Ebre passem al Baix Ebre, en concret a l'Ampolla. I és que del 4 d'agost se celebrarà la Nit Màgica, una jornada carregada d'un dels espectacles més bonics per veure. Ara que ja les sabem, què fem? Les expliquem? Anem a parlar d'una nit plena d'espectacles a la vora del mar. Es tracta de la Nit Màgica de l'Ampolla. Per conèixer quines sorpreses ens depararà aquest acte i també més actes que es realitzen aquest cap de setmana i els següents a l'Ampolla, parlem amb Meritxell Fages, regidora de Turisme de l'Ampolla. Què tal? Hola, bones. Molt bé, gràcies. Bueno, que primerament, de la Nit Màgica de l'Ampolla, quines sorpreses es poden adelantar? Bueno, totes les nits màgiques tenen aquell puntet de sorpresa. De fet, poca gent sap els espectacles que surten, perquè sempre intentem que cada any n'hi hagi algun d'innovador o de diferent per a sorprendre la gent. Val a dir que cada any us és més difícil superar els espectacles dels anys anteriors. Però bueno, sí que vos puc adelantar que serà una nit on hi haurà molts espectacles al llarg de tot el que és el passeig del port, el passeig marítim de l'Ampolla. Els espectacles van dirigits sobretot, són per al públic familiar, però que els podran disfrutar tant els més xocotets de la família com hasta els adults, perquè hi ha una varietat, hi ha sorpreses, òbviament coses, com bé t'he dit, que sorprendran a la gent, hi ha algun que és així de magnitud molt grans, i llavors, seguint la línia, una miqueta de disfrutar d'una nit així molt ètnica, una nit molt especial a l'Ampolla. Aquest enigma serveix una miqueta per crear aquesta intriga i atraure més població i gent d'altres poblacions, d'altres llocs en general, per venir a veure-ho. Cada vegada que... Clar, tu has digut estar diferents vegades, cada vegada que s'obre un nou espectacle, quina és la reacció de la gent? Tu busques primerament una mica sorprendre. I llavors tu la satisfacció que tens després de molts mesos preparant aquesta nit, perquè és una nit que costa temps preparar-la, la satisfacció que tens que quan obre un espectacle, veure que la gent se para i s'està tot el que dura l'espectacle mirant-lo, doncs això ja et dona la satisfacció de dir bé, la cosa va bé. Llavors, com bé dius, és una nit que esperem a moltíssima gent de proximitat. És una nit que, a part de tots els que estem allí, ja siguem ampolleros o els que estan allí estiuejant, és una nit que ve moltíssima gent dels pobles de proximitat. Jo crec que és una nit que s'espera i que la gent busca això, algun puntet que sorprèn respecte als anys anteriors, i ens satisfà molt que vingui tanta afluència de gent. A partir de quina hora es poden veure els espectacles? Els espectacles comencen a les 11 de la nit i duren fins a la 1. Llavors hi ha un timing que, per exemple, quan va a un escenari, els dos colindants no van. És perquè la gent pugui veure tots els espectacles que s'ofereixen aquella nit. Se segueix alguna temàtica en especial en aquesta edició? Sempre busques una miqueta això, el místic, no? Però, com bé t'he dit, cada vegada intentem trobar espectacles així, que hi haguen un parell o tres d'espectacles així que siguin diferents i que siguin trencadors, però sobretot el que ens guia és el místic i sorprendre a la gent. És com una espècie de nit de reis, però a l'agost, no? És una nit de reis a l'agost, sí. Jo després no sé si es troben regals a casa o no se'ls troben, però sí, és una nit especial i que considero que a l'estiu totes les nits haurien de ser màgiques, perquè l'estiu ho porta, però aquesta sí que és més màgica. Personalment, dels espectacles que hi ha hagut en altres edicions, quin t'ha sorprès que dius, ostres, aquest, mira, m'ha agradat i inclús una tradició podria tornar-hi? Hi ha espectacles, no em podria decidir per cap, però sí que, per exemple, hi ha uns espectacles aeris que impressionen moltíssim. I aquests espectacles els han portat durant un parell d'anys
i són espectacles que es fan tots a l'aire, a través d'unes grues que aixequen els actors i els acròbates, i són espectacles impressionants de veure. També, bueno, m'has comentat abans que també es realitzaran altres actes, a part de la Nit Màgica a l'Ampolla, no? Cada cap de setmana. Explica'ns una mica, no? Per exemple, aquest cap de setmana o el proper, què hi podem veure a l'Ampolla? Bueno, l'Ampolla és un... a l'estiu, cada cap de setmana hi ha actes diversos dies, vull dir, cada cap de setmana i cada setmana sempre trobareu coses a fer. Per exemple, esta tarda a la platja de les Avellanes fem una cosa molt novedosa, que crec que som pioners aquí a les Terres de l'Ebre, que se fa un escape room a la platja. Val? És un escape room que gira entorn també del medi ambient, de cuidar, de saber quin és el fons marí que tenim a la nostra població, i a través del joc de l'escape room, els monitors, la gent especialitzada, explica quin tipus de fons marí, com l'hem de cuidar, per què el perjudica tant que tirem plàstics al mar, per exemple, i llavors doncs, envoltem aquesta activitat i aprofitem per a fer una activitat una mica així més lúdica i de conscienciació del medi ambient. Demà a la nit, el dissabte a la nit, tenim el que seria el vine de vins, que és una mostra de vins on venen nou cellers de la Terra Alta, se podrà fer degustacions de vi, també tindrem carpes de gastronomia on també es podrà fer tas de menjars, fem cinema a la fresca, fem campionats de vòlei platja, això només este cap de setmana. Vull dir que a l'estiu l'Ampolla és una població que està plena d'activitats, d'oferta lúdica, per a que la gent, tant els que vivim allí com els que ens vinguin a veure, diguin, no sé què fer, doncs pues no, hi ha un munt de coses per a poder fer. Bueno, comentàvem abans que realment no heu parat, han passat de festes de Sant Joan a les festes majors, ara més activitats en cap de setmana i a més la Nit Màgica. Com des de l'Ajuntament, no, organitzeu? Vull dir, suposo que és una temporada així més alta d'activitats, però després hi ha una pausa. Bueno, com una carrera de fons. Les activitats que es programen per a l'estiu, la veritat és que ja fa temps que estem, que es planifiquen, que es projecten, però també llavors ara cada vegada estem diversificant una miqueta més el que serien les activitats, perquè sí, al setembre parem en el que serien les jornades de l'arròs, però llavors també seguim, tenim el que seria la setmana de les festes de la segregació, que són al novembre, la setmana del comerç, després ja entrem en campanya de Nadal, i, bueno, i després de Nadal ja... És una població, la veritat, molt activa, que no t'avorrixes per a res i que s'han de planificar moltíssimes activitats perquè ho requereix, la població en si ho requereix, de que hi haguin activitats constants. Una població molt festiva. Sí. I també m'agradaria saber, pel que fa a les activitats, per exemple, d'aquest cap de setmana, has comentat que hi havia escape rooms, i pot participar tota la població? Hi ha una edat mínima? No hi ha edat mínima, sí que les activitats com ara l'skate room, que bueno, n'hi ha dos programats, el d'avui i d'aquí dos dijous un altre, sí que es necessita una inscripció prèvia. Val? Més que res doncs, perquè fa falta material, el Cebaix al Mar, l'empresa que ho munta doncs, porta tot l'equip per poder fer l'esnorkel o traje de neoprè, sí que fa falta una inscripció prèvia i amb places limitades. Val? D'edat no hi ha límit, el que sí que també, si s'inscriu algun menor d'edat, està obligat a acompanyar-lo un adult, perquè no hem d'oblidar que és una activitat de mar i comporta doncs, que pugui haver un adult vigilant o pendent d'este menor, però no hi ha límit d'edat. Com es pot inscriure la gent? Doncs mira, a través de les xarxes socials del nostre ajuntament o de turisme o de les webs de l'Ajuntament o de turisme hi ha un enllaç, hi ha un post que explica la dinàmica d'aquesta activitat i allí hi ha un enllaç que vos porta al full d'inscripció per a aquestes activitats. Perfecte, doncs apuntem aquestes dates. Moltes gràcies, Meritxell, per venir al Què Fem. I nosaltres continuem aquí amb les nits de la Baranova, que en parlarem amb Montse Perelló. Parlem ara d'un cicle de concerts que es duran a terme a la plaça de la Baranova de Tivissa. Exacte, es tracta de la desena edició de les nits a la Baranova, que enguany arribaran del 5 al 26 d'agost. Per conèixer tots els detalls, ens acompanya la regidora de Cultura de Tivissa, Montse Perelló. Què tal? Tot preparat ja per aquesta festa? Doncs sí, de fet, acabem festes majors i ja ens posem en les nits a la Baranova, no? Amb aquesta desena edició
important, per tant, perquè complim 10 anys, 10 anys de nits a la Baranova, 10 anys de cultura a l'aire lliure, 10 anys de cultura de primer nivell, de molta tipologia, perquè naix això ara fa 10 anys amb Enamorat de la lírica, que és la nit estrella, i ho continua sent, no? I inaugurem les nits de la Baranova el proper dissabte 5 d'agost amb la nit lírica. Per tant, contents d'haver arribat amb aquesta desena edició i mantenint el llistó, que no és fàcil. Abans de desglossar tota la programació, a mi m'agradaria saber com va sorgir la idea, no, de fer aquest seguit d'actes en un lloc tan emblemàtic com ho és la plaça de la Baranova. Bé, de fet, tot comença en la remodelació de la plaça de la Baranova, no? Una remodelació que va tenir lloc i que s'acaba el 2014. N'hi havia hagut diferents remodelacions des dels seus inicis, el 1927, i cada vegada que hi ha hagut aquesta, la inauguració, la primera remodelació important i aquesta segona, que també ho va ser, ja va ser un efemèride per al poble, no? En el fons naix la nit lírica, Enamorat de la lírica, amb aquest pretext, no? Gràcies també a la idea d'Emi Turull, que va ser la coordinadora d'aquestes nits a la Baranova o d'aquestes nits líriques durant els primers 4 anys, i molt important perquè el director artístic va ser aquests 4 anys el Roger Alier. El Roger Alier ens ha deixat fa molt poquet, era una de les persones a nivell de Catalunya i segurament de l'Estat que més va fer per apropar l'òpera, per a divulgar-la, per apropar-la amb aquella gent que segurament trobava que era un registre d'unes elites, no? I el Roger Alier el vam tenir durant 4 anys fent de director de la nit lírica. I per tant, per nosaltres és important haver mantingut això, que no es quedés només amb una cosa puntual, no?, per a commemorar aquesta remodelació, i no només amb la nit lírica, sinó que poquet a poquet ha crescut des de ja fa molts anys amb aquestes nits de dissabte, no?, a la Baranova, que normalment fa una temperatura molt agradable a Tibis amb aquestes calors que tenim, no?, a l'agost, i per tant Tibis és aquell poble de la Ribera d'Ebre que està dalt del turó, que tenim aquest mirador que és la plaça de la Baranova de part de la Ribera d'Ebre, de Priorat, de Terra Alta, i un lloc emblemàtic per poder fer, doncs, lírica, però també per poder fer altres propostes culturals importants que massa vegades no arriben a pobles petits com el nostre o al sud, també s'ha de dir, perquè hem hagut d'estar molts anys en què iniciatives d'altres pobles, evidentment molt més grans que Tivissa, tiressin avant programes o programacions culturals de primer nivell, no? Per tant, nosaltres molt contents, anem variant, però la lírica sempre està allí. La lírica, per tant, primera nit també. Quines activitats hi han programades? Bé, des del primer any, la lírica ha estat, com deia, al centre. Cantants de lírica, d'òpera de primer nivell han vingut a Tivissa, amb diferents persones. Sí que han tingut molt temps la Sara Blanc, no va començar ella, però l'han tingut molt de temps, perquè és de Darmós, que és un poble del municipi de Tivissa. Enguany no la tenim, enguany tenim a l'Anaïs Mas Llorenç, que és una mezzo-soprano, no?, una mezzo-soprano de Barcelona. Ella es llicencia en art dramàtic musical a l'Institut del Teatre, però ella al llarg de la seva trajectòria ha cantat als principals teatres operístics de tot l'Estat espanyol, no? I important perquè farà tàndem amb el Toni Marsol, que és un baríton baix,
que és una parella, no? Una mezzo amb un baríton baix, que han hagut de buscar molt, no? El repertori per a que fos molt atractiu, que sempre ho fem, no? Molt didàctic també, perquè tenim un presentador, el Josep Maria Rota, que ens contextualitza aquella òpera o aquell fragment, no? Dins de l'òpera amb tot l'argument. I tenim la sort també de tenir, des del primer any, aquest no ha fallat mai, el pianista Josep Bofor, no? Que també és important, perquè ell és pianista actualment de l'aula de cant del Palau de la Música, no? I sempre acompanya el cor jove de l'Orfeo Català. Per tant, estem parlant de persones, d'artistes de primer nivell, continuem amb el llistó molt alt i ens deleitaran amb fragments d'òperes conegudes, de Mozart, sobretot, però també de Carmen de Bizet, de Donizetti i alguna coseta de cançó d'amor i de guerra. Aquesta serà la primera nit. Sí, continuem ara amb la segona, no? On tindrà el protagonisme el blues. Sí, jazz blues. Jo penso que cada any... penso que les dues nits que ens queden al mig són aquestes dues nits més fresques, més refrescants, amb música una mica més... més actual, però també molt específica, no? Perquè la nit del Rim Blues, amb el duo Pepper amb Soul, és un projecte musical també de dos artistes, de dos músics de dilatada experiència, perquè són compositors, no? Per separat, i que des del 2016 o així que formen tàndem, no? I per tant aquí trobarem un repàs, no? Un repàs a músiques com de l'Aretha Franklin, del Jimi Hendrix, de l'Stevie Wonder, però també dels 80, dels 90, fins a arribar als nostres dies. Jo penso que serà una nit com la que vindrà després, així molt, molt, molt refrescant, molt relaxant, amb aquesta tipologia de música que fa molt d'estiu. Se podria dir, no?, que cada nit va increixendo, no? Uh-huh. Comencem amb música més clàssica, després també amb jazz i després ve el pop i el rock, no? Sí, acabarem la part més musical, perquè ja cada any fem coses diferents, la música normalment és el fil conductor, però fem altres propostes culturals. La tercera continua sent musical, com bé dius, la nit del pop rock amb el grup Cruzados, que és un grup en acústic que versiona cançons també molt conegudes, que ens anirem amb aquelles cançons, amb aquells hits coneguts per tots, no? Per acabar, evidentment, amb cançons molt actuals, però podem començar amb Police, no? Police, i acabar amb cantants d'avui dia. També, finalment, no pot faltar el teatre. Hi ha programada una obra de teatre amb una història amagada darrere molt especial, no? Sí, important aquesta obra de teatre. Nosaltres és mantenir, com deia, el nivell, no? I no sempre ho pots fer. Llavors, tant la lírica, sobretot, com també aquesta altra, que són les dues, podríem dir, més... aquelles que busquem amb més antelació, no? Perquè al gener ja pràcticament tenim tancat tot, però la lírica has d'agafar molt, molt, molt bé aquests cantants perquè han d'assajar junts, perquè s'han de trobar, han de fer una programació, etc. I l'altra, ens va agradar molt aquesta obra de teatre que es va presentar, es va estrenar, de fet, al Tarantana, no? A l'octubre del 2022, per tant, no fa ni un any que s'ha estrenat, i que, a més, de que ja, quan l'havíem triat, ens adonem que també la programen al Literàrum de Móra d'Ebre, no? Aquest juny, justament, i vam poder també veure-la a Móra. Amb la qual cosa, diem, doncs, l'hem encertada, esperem que sí, no? L'argument és d'aquells que està basat en fets reals, es titula, de fet, com se diu exactament, Liceu, un club de Barcelona, està interpretada pel grup Les Fugitives, i ens expliquen aquest club oblidat, no?, de Barcelona, com tants altres hi va haver, que
és del 1914, un club que naix a Barcelona el 1914, que naix a imitació del Club Liceu de Londres, que estava format per dones, i que dones que feien les seues propostes culturals amb aquest espai. No? També hi va haver, això es va replicar a diferents ciutats europees, a Madrid i a Barcelona, concretament també. Llavors, important, no? Perquè tenim una història d'aquest espai que no s'ha descobert fins ara, no? Segurament perquè havia estat protagonitzat i tirat endavant per dones. Una vegada més, també en el món cultural, s'ha silenciat tot allò que han fet les dones, no? I per tant, és una obra documental, amb fets reals, plena de narrativa, d'humor, de música en directe, de teatre dins el teatre, no? Jo penso que pode vindre tothom a veure aquesta obra perquè hi ha molt de missatge aquí, més enllà del que ens expliquen, del que feien les dones a Barcelona el 1914, no? Però per què no ha sortit fins ara a la llum tot això? Per tant, també aquesta part cultural reivindicativa pel que fa a la cultura silenciada, volgudament, i no només per la situació política, sinó pel fet de que la feien les dones. Justament ha explicat que a Móra d'Ebre ja l'ha pogut veure. Mm-hmm. Quin és el sentiment, no, que li va generar amb aquesta història en la que se li dona una visibilitat a aquelles dones que van estar silenciades? Bé, és això, no? La sorpresa de que això és molt més habitual del que ens diuen, no? I que això ens passa en tots els àmbits, no? És a dir, jo soc professora de llengua i literatura i sempre els manuals, els llibres de text han abundat als homes, com si les dones no escrivissin, cosa que evidentment és mentida, i fins i tot les dones en una època havien d'utilitzar pseudònims masculins, no? La Víctor Català, la Caterina Albert, que es deia Caterina Albert, és el cas més emblemàtic a casa nostra, però n'hi podem trobar arreu, a nivell de ciència també, no? És a dir, sempre era la dona d'algú, no? L'ajudant quan a la millor el descobriment l'acabava fent ella, pensem en totes, en des de la Marí. Les Bronte també van haver una temporada que havien de posar un pseudònim. Sí. Però a la cultura també, és a dir, que no sapiguéssim d'aquests clubs femenins, no? Que feien cultura, però no només a Barcelona, estic dient arreu d'Europa i també i naixen a Londres, no? I que els altres se reprodueixen per imitació. I que fins que, bueno, almenys jo, segurament molta gent potser sí que ho coneixia, però a nivell dels nostres pobles, de fer normal allò que havia de ser normal, ens ha costat massa anys. Bueno, a nivell personal, no? Potser cadascú potser no s'ha acabat d'informar, no? De tots aquests casos, com és, per exemple, les noies del Liceu de Londres. Per tant, és una manera també d'educar a tota la població sobre aquests casos. Sí, és fer arribar la cultura allí, espectacles culturals que no sempre els tenim en compte en les programacions, perquè tampoc tenim unes programacions estables als pobles petits, perquè ho hem de fer l'estiu, perquè és quan tenim més gent, segurament, perquè potser no tenim els espais adequats, no? Ja és important, no?, apropar aquests espectacles culturals als pobles, però a més hi ha d'haver missatge també darrere, no? És a dir, la cultura és allò que ens farà lliures, no? La cultura, com l'ensenyament, és poder divulgar allò que només està en petits elits, no? Perquè han estudiat, perquè estan en una ciutat, perquè no tothom s'ho pot permetre. Per tant, l'obligació de les administracions també és fer assequible totes aquestes activitats culturals que massa vegades no tothom hi pot arribar, fer-les assequibles perquè les portem al poble i perquè, a més, estem parlant de preus completament irrisoris i a l'abast de qualsevol. Parlant dels preus, totes les nits costaran 5 euros, si no m'equivoco, excepte la nit lírica. 3 euros, excepte la nit lírica. La nit lírica estem parlant de
d'entrades de 15 euros, ja les VIP de 25, que són les primeres fileres, perquè cada any tenim molta, molta, molta demanda, però estem parlant d'uns preus que són completament a l'abast de tothom. I fem pagar precisament per donar-li també aquest valor, no? Perquè no sigui el concert a la plaça que hi pot anar tothom i podem estar allí passant l'estona, rient. No, anem a veure espectacles culturals de primer nivell a l'abast de tothom, però amb el respecte que es mereixen. Les entrades es poden adquirir a través del web, físicament? Sí, les de la lírica ja estan obertes des de fa dies, online, a la pàgina, a la pàgina de l'Ajuntament, però també es poden adquirir, evidentment, al mateix Ajuntament de Tivissa i de Darmós, no? I les altres nits es poden adquirir fins a última hora pràcticament a taquilla, no? Si en queden, però si no se poden adquirir a taquilla d'Ajuntament i també a la web. Important, perquè és el que dic, que si tothom pot anar al ball de festa major a passar-s'ho bé, que les entrades, estem parlant moltes vegades d'unes entrades molt superiors a les nits de la Vara Nova, els preus són completament irrisoris. Doncs ara que ja tenim tota la informació, ens apuntem la data. Moltes gràcies, Montse, per venir al que fem, explicar-nos totes les activitats de les nits de la Vara Nova. I nosaltres ja ens despedim d'aquest programa. Moltes gràcies a tots els espectadors per continuar mirant aquest programa i seguim un altre dia amb més activitats per fer aquest estiu.